Quan veus el sol que vol sortir, el mar sembla que és un foc que surt de dintre l'aigua. I el sol va pujant a poc a poc, a poc a poc. Taronja, vermella, groga, el verd, i llavors el fons del mar, que és preciós. Aquell blau que surt de dintre l'aigua, que es veuen aquelles lloses que tiren amarronat, que tenim els pins arran d'aigua, nosaltres. Les pedres, els acantilats, i és una bellesa natural que això no es troba a gaires llocs. No diré cap, però pocs llocs hi ha com aquest. És una cosa que renova tot, perquè és preciós. Per nosaltres era la primera swimrun que hem fet. Vam decidir provar aquesta nova experiència, aquesta nova disciplina, que ja sabem que fa 10 anys que als països nòrdics està triomfant, està funcionant molt bé, està més evolucionada. Segur que repetim, a més és super recomanable, no només pel contacte amb la natura, sinó pel d'anar en parella i ajudar-se els uns als altres. Era una passada, també nedant et posaven per entremig de penya-segats, així, llocs que si no és en una cosa així, no els veus. No ho haguéssim fet nedant, pel nostre compte no els haguéssim descobert. No t'hi fiques, no estàs tan boig normalment de ficar-te nedant, no?